Hola, ànimes extraordinàries. El meu nom és Salvador Companyó, soc coach i ajudo a les persones a transformar la seva vida positivament. Soc autor del llibre Lidera't i avui vull parlar de l'agraïment. L'agraïment és un estat intern. La gratitud és un estat intern. Sentir-nos agraïts significa que estem presents, significa que acceptem tot el que hi ha a la nostra vida, tot el que està passant i tot el que estem sentint. I des d'aquest estat facilitem, com bé saps, una nova realitat directament proporcional al nostre estat intern. Per tant, sentir-nos agraïts és un estat al que tots podem accedir a través de reprogramar-nos, a través de pensar en una certa direcció i que fa que les circumstàncies comencin a canviar el nostre entorn, perquè, com tu saps, el teu estat intern crea el teu estat extern. Per tant, si et sents agraït, agraïda, començaran a passar coses a davant teu, començaran a canviar les circumstàncies d'acord amb aquest estat que tens ara mateix, que és d'agraïment. Per tant, per entrenar aquest estat, per acostar-te a aquest estat i per potenciar cada vegada més aquest estat, et proposo un simple exercici molt fàcil que tots podem fer. Quan et llevis, quan et despertis, a primera hora del matí, agraeix. Què pots agrair? Agraeix el que vulguis, agraeix que estàs viu, agraeix que tens els 5 sentits que et funcionen, agraeix que pots caminar, agraeix que tens un llit on dormir, agraeix que tens mantes per abrigar-te, o inclús potser tens calefacció, agraeix que tens menjar al rebost o inclús a la nevera, inclús potser tens ingressos, potser tens feina, inclús potser tens persones que t'estimen, pots agrair tot el que vulguis. Sobretot el que es tracta és de pensar, recordar-te d'aquelles coses per les quals pots estar agraït i així generar el teu estat intern d'agraïment. Si penses en agraïment però encara no ho sents, indueix-te, força't, procura sentir-ho. I si de moment no ho sents no passa absolutament res. El fet d'anar-te enfocant en aquestes coses que et fan sentir agraït farà que cada dia se't desperti més aquest sentiment. I un cop està despert el sentiment ja tenim l'estat intern d'agraïment. I quan acabi el dia, l'última cosa, abans de dormir-te, torna a agrair. I pots agafar l'hàbit d'agrair 3 coses que t'hagin passat durant el dia. Que has trobat aquesta persona que feia temps que no veies i has tingut una conversa molt maca, igual has menjat alguna que ha sigut un àpat que l'has disfrutat moltíssim, igual ha passat alguna coseta que t'ha agradat, has vist alguna que t'ha meravellat, has disfrutat en algun moment, doncs dona gràcies per 3 coses. I què fa? Que tornis a connectar amb l'estat d'agraïment. I recorda que amb els pensaments i les emocions que te'n vas a dormir tenen molt a veure amb els pensaments i emocions que et despertes. Per tant, si te'n vas a dormir angoixat, és probable que et llevis angoixat. Si te'n vas a dormir sentint agraït, és possible que et llevis amb un estat intern molt millor. I si tornes a agrair de bon matí, estàs sembrant aquest estat intern. I recorda que el nostre estat és poderós, el nostre estat és el que transmetem a l'univers, a tot, amb cada paraula que diem, amb cada relació que tenim, sigui del tipus que sigui, on estem treballant, el que aportem és el nostre estat intern. I llavors, agrair i sentir-nos agraïts és el millor que podem fer per nosaltres, el que podem fer per als altres. I així estem creant un món millor. Un món millor, el nostre món intern, i un món millor el nostre món extern. L'agraïment té una força i un potencial grandiosos. Tant de bo totes les persones ens plantegéssim aprofundir i millorar aquest estat i connectar amb l'agraïment, perquè d'aquesta manera canviaria la realitat radicalment i sigues tu el canvi que vols veure en el món, com deia Gandhi. Per tant, comencem per un mateix, comencem nosaltres a sentir agraïment, a potenciar aquest estat intern d'agraïment i veurem com moltes circumstàncies comencen a canviar i la nostra vida té un canvi radicalment positiu i això ens serveix per avançar cap als nostres objectius, cap als nostres propòsits
i per portar la vida allà on realment volem, perquè tots en algun moment a la vida hem patit, hem estat malament, hem estat disgustats, angoixats, tristos, però ara sabem ja que nosaltres podem afectar directament el nostre estat intern a través dels nostres pensaments. Per tant, posa focus a allò que t'agrada, allò que et motiva, allò que et fa vibrar alt, allò que et fa disfrutar, i posa l'atenció en aquestes coses que faran que el teu estat intern s'elevi. I si et sents agraït, la vida et donarà més mostres d'aquesta gratitud que estàs sentint. Som-hi, a agrair. Moltes gràcies i que tinguis un dia ple d'agraïment i visquis amb molta força i amb molta intensitat.